Grau de Filologia Catalana i Estudis Occitans et permet en un futur dedicar-te a la docència, a l'escriptura i, a més, aquest grau ja ho porta el nom Estudis Occitans, que és molt interessant perquè és dels únics llocs en tota Catalunya que s'estudia la llengua occitana, una llengua que actualment doncs, està en crisi i que bastant poca gent parla.